28 equips de futbol infantil d'arreu del món han visitat la nostra vila amb el motiu de la International Carnival Cup. Premià de Dalt ha estat la seu de la 5a edició d'aquest torneig internacional. L'esdeveniment ha tingut lloc al camp municipal de futbol els dies 9, 10 i 11 de febrer. El València Club de Futbol va ser el guanyador del torneig davant un espanyol que havia guanyat el Futbol Club Barcelona a les semifinals, mentre que el nostre equip local va quedar en una meritòria 21a posició. Empezó hace 4 años con 8 equipos, poco a poco pues ha ido creciendo, de 8 pasamos a 12, 12 a 16 y bueno, como el año pasado ya hicimos el torneo, empezamos a hacerlo a nivel internacional, pues bueno, hasta este año hemos tenido muchas propuestas a nivel internacional y entonces bueno, sobre todo pues he decidido coger Premià de Dalt sobre todo por las instalaciones. Para el club es muy importante, porque nos vamos a conocer a nivel prácticamente mundial, porque hay equipos de Japón, de Texas, de equipos de todos los sitios y de cara al pueblo también es muy importante. Perquè no te ponen en el mapa, és una cosa molt bonita. Durant 3 dies han estat jugant a la gespa premianenca equips de categoria infantil de diversos llocs, com els veïns de la comarca del Maresme, equips d'arreu de Catalunya com el Lleida o el Manresa, a més de grups europeus d'Anglaterra, Polònia o americans de Texas. També van assistir clubs coneguts com el Barça, la Reial Societat o el Manchester City. Pues molt bé, molt emocionant, a més acabem de fer un bon partit contra l'Espanyol, vull dir que perfecte. Que ens ho estem passant molt bé, que el torneig està molt bé organitzat i estem superbé tot. L'objectiu d'aquest torneig infantil de futbol és que els jugadors s'adonin dels valors que transmet l'esport que ells juguen i que sobretot coneguin altres joves que comparteixen la mateixa passió que ells mateixos. Val la pena venir perquè veure aquests equips aquí doncs dona gust. Guanyar no és el més important d'aquest torneig, sinó l'experiència que porta els joves jugadors de cara a plans futurs dins del futbol. Això sí, és un bon espai per conèixer a futures estrelles del futbol.